Vinga, anem al gra. Avui investiguem una de les verdures amb el nom més enganyós que hi ha, la carxofa de Jerusalem. Un nom que, com veurem, és pràcticament una estafa botànica des del principi fins al final. A veure, la primera pregunta és de calaix. Aquest tubèrtol té alguna connexió amb la ciutat santa? La seva història va començar allà? Doncs la resposta és un no rotund. Cap relació, ni una. Això ja comença a fer una mica de mala espina, oi? Val, d'acord. Si la part de Jerusalem és mentida, potser la part de carxofa sí que és correcta. El cap i la fi és una verdura, oi? Doncs tampoc. No té absolutament res a veure amb la carxofa que tothom coneix, aquella flor espinosa i boníssima. Dos mentides en un sol nom. Ja està bé. I aquí arribem a la pregunta del milió. Si no és de Jerusalem i no és una carxofa, què dimonis és el que tenim al davant? Doncs això és el que descobrirem. Som-hi, comencem a estirar el fil d'aquest misteri. Com pot ser que una planta acabi amb una identitat tan completament equivocada? La història és una barreja fascinant de malentesos lingüístics i gustos personals. I aquí la teniu, la gran revelació. La carxofa de Jerusalem és en realitat el tubèrcul d'una espècie de girassol, l'Helianthus tuberosus, que és originària de Nord-amèrica. Sí, un girassol. Llavors, com s'arriba de girassol a Jerusalem? Doncs és una mena de telèfon espatllat històric, és boníssim. Tot comença quan els colons italians l'anomenen pel que és, girasole. Amb el pas del temps, la pronunciació es va deformant i en alguns dialectes sonava més aviat com girasoler. I clar, els parlants d'anglès senten això, els sona una paraula que ja coneixen i, apa, ja tenim el Jerusalem. Una paraula es transforma en l'altra per pura confusió fonètica. I la segona part del nom? La carxofa? Doncs aquí el culpable té nom i cognom, l'explorador francès Samuel de Champlain. Quan va enviar els primers tubèrcules a França, a principis del segle XVII, va apuntar senzillament que el gust li recordava el de les carxofes. I ja està. Una simple comparació de sabors va quedar gravada per sempre en el nom. Al·lucinant. Ara que ja hem desenmascarat el nom, fem un viatge en el temps per veure la seva història. Anem del seu origen a la conquista del Vell Món, un viatge tan sorprenent com el seu nom. Aquesta cronologia ho explica molt bé. Durant segles va ser un aliment clau per a molts pobles natius americans. Llavors arriba a Champlain, se n'enamora i la porta a Europa, on té un èxit brutal. Però la popularitat li dura poc. Cauen tant en l'oblit que als anys 60 fins i tot li fan un rentat de cara, un rebranding, i s'inventen el nom de sunchoke, una barreja de sunflower, girassol i artichoke, carxofa, per intentar que tornés a vendre-se. Aquesta cita de l'arbolari John Parkinson, de 1629, ho clava. Il·lustra a la perfecció aquesta pujada i baixada meteòdica. Al principi, a Anglaterra, eren una minja exòtica, de luxe, digna de la cort. Però què passa? Que s'adapta tan bé al clima i és tan fàcil de cultivar que inunda el mercat. Es torna tan vulgar i barata que perd tot el seu prestigi. Prou d'història, anem a la cuina, que és on passen les coses importants. Com es cuina aquest tubèrcul, quin gust té i com se'n pot treure el màxim partit. Aquí el tema clau és la seva versatilitat. Té un gust dolcet, com de fruits secs, que la fa ideal per a cremes i purés. Rostida es caramelitza, queda espectacular, i crua en una manada dona un toc cruixent que sorprèn. Un consell d'or, la pell és finíssima i comestible, així que no cal perdre el temps pelant-la, només fregar-la bé. Però compte, es cou molt de pressa. En un moment passa de ser tendre a ser un puré. I ara anem a la part científica, perquè aquest tubèrcul no és com una patata qualsevol. Té un component que li dona propietats úniques i un efecte secundari força famós. La paraula clau aquí és inulina. Pensem en les patates. Emmagatzemen energia en forma de midó. Aquesta, no. Aquesta emmagatzema inulina. I quin és el problema? Que el nostre cos no té els enzims per digerir-la. Així que la inulina passa intacta per l'estómac i l'intestí prim i arriba directament al còlon. I què passa quan arriba al còlon? Doncs que els nostres bacteris intestinals s'hi llencen de cap. Per a ells és una festa, i el resultat d'aquesta festa bacteriana és gas, molt de gas. Aquesta cita de 1621 del botànic John Goodyear ho deixa ben clar, de manera molt gràfica. Aquest és el seu secret més fosc i sorrellós. Però que no tots són inconvenients. Seria injust quedar-se només amb això. A nivell nutricional, és una passada. Va carregada de potassi, és una font de ferro excel·lent i, és clar, està plena de fibra gràcies a la inulina. O sigui que, sí, és un superaliment, amb conseqüències. I arribem al final.
A la gran pregunta, és una heroïna o una malvada? Perquè per alguns és un cultiu valuosíssim i per altres és una mala herba invasora, un malson. Aquí tenim els dos costats de la balança. A favor, és increïblement productiva, serveix de menjar per al bestiar, es pot fermentar per fer etanol, i a Alemanya fins i tot en fan un aiguardent que es diu topinambur. Però en contra, té una capacitat per escampar-se que la converteix en una espècie invasora terrible que pot ofegar la flora local. I a això li sumem el problema digestiu i un intent desastós als anys 80 de vendre-la com a cultiu miracle als Estats Units que va arruïnar uns quants pagesos. Al final, la seva història és una muntanya russa. Ha estat alhora una delicatessen i un menjar de pobres, una esperança per a l'agricultura i una plaga per als ecosistemes. És una planta feta de contradiccions. En definitiva, la carxofa de Jerusalem no es deixa classificar fàcilment. És un recordatori que, al món natural, les coses poques vegades són el que semblen, i ens deixa amb una pregunta a l'aire. Sabent tot el que se'n sap, val la pena donar-li una oportunitat?